organización ha estado espectacular, me ha encantado y he disfrutado mucho. El triatlón brutal, la verdad que ha sido una maravilla. Divertida, una carrera muy rápida y con mucho nivel. El triatló m'ha paregut espectacular, ha sigut una prova superemocionant. Ha sigut un triatló en equips que la veritat és que sense les meves companyes no m'haguera pogut imaginar. La carrera ha sigut impressionant i bueno, l'arribada a meta ha sigut super guai entrar a meta totes juntes. Així que super guai l'organització i tot el que heu muntat. Bueno, pues la carrera nos ha gustado mucho, ha sido diferente, muy divertida la verdad. Pues bueno, la verdad es que lo hemos pasado genial. Una pena la natación, pero lo demás ha sido fenomenal. Mucho calor, pero lo hemos disfrutado muchísimo. La carrera ha estado espectacular, con la bici súper guapa y la carrera a pie bastante dura, pero muy bien. Hola, bona tarda a tots. Soc José Antonio Franco, president del Club Triatló Vinaròs. Han finalitzat la 34 edició del Triatló de Vinaròs. El circuit de bici ha sigut el típic i el tradicional del Triatló de Vinaròs, en la pujada de l'ermita. I la carrera a peu ha sigut calorosa pel passeig de Vinaròs i per la costa sud del poble. Sempre se pot millorar, però creiem que la quantitat de voluntaris que aportem i la seguretat que aportem a prova és bastant gran i moltes gràcies i fins a la 35 edició del Triatló de Vinaròs. Soc Lluís Adell, regidor d'Urbanisme i Esport d'aquí del municipi de Vinaròs. Un triatló de clubs, ha sigut tot un èxit de participació i ara ens dedicarem a donar els trofeus corresponents en la part final d'aquesta edició 34 del Triatló de Vinaròs.